Els cicles circadians determinen l'estat de salut general i l'homeòstasi de l'organisme. Coordinen el metabolisme segons els cicles llum foscor i son vigília. Estan regulats a nivell central pel nucli supraquiasmàtic i també a nivell hepàtic i s'estableixen mitjançant l'expressió d'activadors transcripcionals establint un sistema de feedback autorregulat. Aquests cicles es poden veure alterats per alguns factors externs, com ara la dieta. A la societat moderna occidental, predomina la ingesta d'aliments amb alt contingut calòric. Això fa que s'incrementi el risc de patir diabetis, obesitat i síndrome metabòlic. Però hi ha un tercer factor que fins ara no s'havia considerat en la nostra equació, la microbiota. La microbiota té uns patrons de cicles circadians propis, que regulen la seva composició i activitat al llarg del dia. Estudis en models animals demostren que la microbiota intestinal media la resposta metabòlica de l'hoste en funció del tipus de dieta. Els animals crescuts en condicions d'asèpsia no presenten productes metabòlics bacterians que puguin regular el cicle circadià a nivell sistèmic independentment de la dieta. En canvi, els crescuts en condicions normals, alimentats amb dietes baixes en greix, presenten oscil·lacions en el nombre de bacteris i la seva activitat metabòlica, coordinant-la amb la fisiologia de l'hoste. D'altra banda, aquells alimentats amb dietes riques en greix alteren la composició de la microbiota, disminuint o augmentant la producció diurna de determinats metabòlits. Això fa que s'alteri l'expressió de gens del cicle circadià a nivell hepàtic, disminuint el metabolisme basal i la utilització d'àcids grassos al múscul esquelètic, produint-se obesitat induïda per la dieta. Però aquesta relació entre la microbiota i el sistema nerviós central sembla ser bidireccional, doncs s'ha observat que trastorns del son o alteracions dels cicles circadians poden produir disbiosi a nivell intestinal i conseqüents alteracions de la gana i dels hàbits alimentaris. Així, el metabolisme basal es regula principalment a nivell hepàtic a partir de senyals del sistema nerviós central i de productes microbians. Aquest estudi és d'especial rellevància a nivell clínic, ja que presenta la possibilitat de tractar i prevenir malalties com l'obesitat a dos nivells, ja sigui modificant la composició de la microbiota intestinal o incidint en el metabolisme de l'hoste i així disminuir la incidència d'aquest tipus de trastorns tan presents a la societat occidental.